Però una part de la ciutat, la veritat que ha molt de problemes. Ja ho he de reconèixer, ho he reconegut en els veïnats, la veritat és que necessita és una actuació important per part de l'Ajuntament. Hi ha un PERI aprovat, el que passa és que, desgraciadament, en aquest moment no tenim dos més per dur endavant, perquè el PERI que està aprovat tenim un gast o un cost d'un 21 milions, quan se va aprovar, avui en dia segurament serien molt més, per tant, en aquest moment ja els he explicat que desgraciadament no podem dur-lo endavant. Però bueno, ja el tenim fet, el document urbanístic, i el que sí que podem fer és el que estem intentant avui, venir aquí, donar la cara, atendre en els veïnats, escoltar quines són les seves reivindicacions, quins són els seus problemes, les seves demandes, i intentar per part de l'Ajuntament pues, donar pues, compliment en el màxim de les seves requeriments dins les possibilitats actuals de l'Ajuntament. Hem fet una volta per distintes parts de la barriada, bueno, i ja hem arribat a una sèrie pues, d'acords, de fer una sèrie d'actuacions puntuals en quant a limpiesa, en quant a seguretat, en quant a reposició d'infraestructura. Ja els hi toca, i són jo que ho dic, altrament ho haguessin de dir ells, ja els hi toca que l'Ajuntament se n'ocupi del terreno i que aquesta zona, que va ser una zona privilegiada fa molts anys de Palma, se torni a convertir en el que mai hauria deixat de estar.